Senyora diputada, mire, no li vaig a consentir ni a vostè ni a ningú que al centre dona i a la xarxa dona 24 hores li diga a vostè xiringuitos. No li vaig a consentir. Ara me toca a mi. Ara me toca a mi. Mut, Bria. Mut. Senyoria, posi-se la mascareta i mantinga silenci. On van diàriament dones que pateixen un infern de violència masclista i on són ateses amb tota la professionalitat i afecte del món per un equip de dones professionals fantàstiques. No li ho vaig a consentir. A partir d'ahir, mire, vostès tenen una obsessió. De 9 preguntes orals que m'ha fet el seu grup durant aquesta legislatura, 4 van de desprestigiar la lluita contra la violència de masclista i de qüestionar els drets LGTBI. Una obsessió. I llegint les coses que tuitegen i retuitegen, de veres que no vull imaginar-me el que passa per les seues ments. Però estan prou fora de lo que és la decència i de lo que és una ment sana. Mire, les lleis a les que fan referència, jo ho posava per l'exemple de tot el que li han dit a la voluntària Luna, gràcies Luna, que representa este país prou més millor que vostès. Mire, les lleis van comptar amb un ampli consens, les dues a les que fa vostè referència. Una, la llei trans, va ser votada 61 vots a favor i 28 en contra, i l'altra, la llei d'igualtat LGTBI, 59 vots a favor i 29 abstencions. En els informes d'impacte de gènere reconeixen la possibilitat de les dones trans acollir-se a allò que estableixen les polítiques de gènere per assolir la igualtat en tots els camps. A força de pegar-li la volta a les coses, s'inventen vostès una realitat paral·lela. Les lleis estan funcionant des de fa molt de temps, no n'hi ha hagut cap problema. Vostè s'inventa un cas impossible. Només possible en la seua ment, perquè jo de veres que no me puc imaginar aquests casos, la ment no me dona per imaginar les coses que vostè s'imagina. Que un home viu en una dona, té fills en aquesta dona, però se pot fer per dona i se declara lesbiana per fer no sé què, de veres que a mi tota aquesta història no me cap en el cap. I aleshores, pues no sé, per això jo me pregunto què passa per el seu cap. Val? Aleshores, vostès neguen sistemàticament la violència de gènere, neguen l'homofòbia i neguen la transfòbia. Són vostès negacionistes. I, senyoria, no hi ha cap constància d'aquestes situacions irreals que vostè estan dient i ni tan sols en els països que tenen en vigor reconèixer l'autodeterminació de gènere com a dret. Val? I com a jurista hauria de saber que si un home ha comès un delicte de violència de gènere encara que modifiqui el seu sexe registral, continuarà tenint una responsabilitat penal atenent al sexe legal que tenia quan va cometre el delicte. Si una persona ha patit violència de gènere abans de fer la seva transició, no perd l'atenció rebuda per haver sigut víctima. Si una persona ha iniciat el procés de transició però encara no ha canviat la seva situació del registre, el delicte serà considerat en el moment el qual va ocórrer. És el que es coneix en dret com a la continuïtat de la personalitat jurídica. I si en qualsevol cas alguna de les malaltisses elucubracions que vostès fan, que és veritat, que fa que un home se registra de dona per a cometre un delicte de violència de gènere, estaria cometent un frau de llei o un abús de dret i, per tant, podria enfrontar-se a un agreujament de la pena. Així és que deixen-se de prejudicis, de fal·làcies, de mentires, de fabricar bulos, d'insultar a la gent, de sembrar odi, perquè així el que hem fet és atendre les dones víctimes de violència de gènere, 6.867, i atendre les persones amb el servei Orienta, persones LGTBI, 9.379 actuacions. Efectivament, en el centre, les persones i l'odi és només del que vostès fan des de la seva bancada. La resta de la societat té unes ments on eixes coses no caben. Igual és que vostès són els que estan malalts d'odi. Gràcies. Gràcies, senyoria.